Vosaltres a casa esteu de sorts perquè avui ens visita el plató de divendres Antonio Díaz, més conegut com el Mago Pop. Nena, que començo a estar preocupada per això de la contaminació, que amb tant de cotxe i tanta fàbrica ja no sabem què respirem. Oh, ja diuen que fan estudis, però a mi que m'ho expliquin com ho fan per agafar les mostres d'aire. Doncs em sembla que hi ha diferents sistemes. L'altre dia vaig conèixer uns professors que treballen amb això, ja te'ls aniré a buscar. Sofia, hola. Hola. Jo us vaig dir que vindria a veure-us perquè volia que m'expliquéssiu quin tipus d'eines s'utilitzen per analitzar la contaminació ambiental, quin tipus d'aparells o estratègies que feu servir. Bueno, de fet n'hi ha moltes i de molt diverses. Un exemple que podríem tindre són aquests captadors actius, que se'n diuen, i se'n diuen així perquè són, per entendre'ns, són com aspiradores. Aspiren aire de l'ambient i els fan passar a través d'uns filtres o unes espumes i en aquests filtres i espumes queden retinguts els contaminants que posteriorment al laboratori els analitzem químicament. I dius que utilitzeu filtres? A dintre d'aquests aparells hi ha filtres? Com són aquests filtres? Sí, bé, doncs aquí tinc un exemple d'aquests filtres. Aquests filtres podrien estar dintre d'aquest aparell, recullen el que se'n diu partícula en suspensió, i aquí en tenim un que està, com veus, està blanc, completament, és nou de trinca, estrenat, i aquest en canvi ha estat 24 hores dintre d'aquest aparell i ha recollit totes les partícules que han quedat dipositades. Es veu molt negre, no? I dius que això ha estat només exposat 24 hores. Sí, de fet, en 24 hores ha recollit el volum d'aire que podria respirar una persona en 2 mesos o un mes i mig. I dius que el que capten aquests filtres són partícules en suspensió, per tant entenc que són partícules sòlides, per molt petites que siguin, i si volguéssim analitzar gasos contaminants que hi hagués en l'aire, també s'utilitzen aquests filtres o n'hi ha uns diferents? Bueno, aquí s'utilitzaria una estratègia diferent i utilitzaríem uns captadors diferents, però que contenen al seu interior unes espumes, com passava amb els filtres, aquest és nova de trinca i aquest ha estat exposada a l'ambient. No deixen de ser com els filtres dels cigarrets on, quan fumes, queden dipositades els contaminants. And these are the mechanical tools that are used to study the air pollution, but you, Sophia, use another kind of a strategy. Can you explain it? Yes, well, I am using lichens, which are this kind of organisms that you can see here. They have several characteristics that makes them excellent monitors, excellent organisms to measure what is in the air. And one of the main characteristics is that they do not have roots, so they absorb all nutrients that they need directly from the air. And of course, together with the nutrients, they end up absorbing everything that exists in the air, including the air pollutants. And because they are slow growing organisms, they accumulate the pollutants all over their lifetimes. But if we cannot find lichens growing naturally, we can use another strategy, which is to collect lichens in a non-contaminated place and transplant the lichens to the places that we want to evaluate. And then what we do is to put lichens inside a bag like this one, and we hang the transplant in a tree, and we leave the lichen there for a few months. And during these 3 months, the lichen will be absorbing everything that exists in the air. So it's a kind of natural filter. Exactly. Basically, the lichen works. It works well to capture the particulates, but also the gas contaminants. So it will work like a filter, but also it accumulates what is in the gas form in the air. And the lichens have been used for scientists for a very long time to study the air pollution, or something quite new? No, it's not new. We can use 2 different ways of measure air pollution using lichens.
And one of the ways is to analyze how many species exist in a given place and how abundant they are. And we call it lichen biodiversity. And this strategy has been used since probably the 18th century, where people start realizing that inside the cities they couldn't find lichens growing. More recently, they started being used to analyze chemically what is accumulated inside. Okay. Sophia, Joaquim, thank you very much for the explanations. Thanks. Veus com ja t'ho deia, que hi ha diversos sistemes per mesurar la qualitat de l'aire? Sí, molt interessant tot això. Escolta, que et podria preguntar una altra cosa ja que et tinc aquí. Un altre dia, iaia, un altre dia.